Pues bueno, jo vaig a contar un conte d'uns lladres que anaven per els camps i això li diu al rei. Li diuen, ai, ara vindran els lladres i què farem? Diu, mos agarraran i... Sols em falta fer un pont. Tant dos ponts fets, però si en faig un altre... I només fer, ai, Sant Andrés, ai, Sant Miquel. I en això a tots els santers s'aclamava. Què va fer? Ara es presenta el dimoni allí. Diu, tu només fas que cridar als teus i això no t'han d'ajudar. Jo te'l faig esta nit, el pont. I ell diu, ai, doncs bé, però ja sé que me l'has de fer i em demanes alguna cosa. Diu, doncs sí. Diu, li demane que tinc que agarrar les 3 xiques més guapes del Sarrejó. I ell diu, ai, me cachis la mare, en aquests 3 entren les 2 filles meues. Diu, i què pensaré? Diu, doncs bueno, jo també pensaré una altra cosa, a veure si ell m'ho podem entre dos arreglar. Ell diu, bueno, jo vull que m'acabes el pont, però antes de que cante el gall. I ell diu, el gall? Diu, pues, bueno, el dimoni diu, pues, vale, cantaré el pont antes del que cante el gall, jo he acabat. Què fa? Se'n va i mata tots els pollastres i pollastres que n'hi ha per l'alrededor, perquè no pogueren cantar. En això, diu, vale, es comença a fer el pont. I antes els ponts, ja sabeu que es feien sense obrar, eren pedres, i a l'últim posaven la clau que es dia i s'acabava el pont. Ja estan aquells lladres per allí, ja entraran i esten que el pont, bueno, que ja estava la nit passant i aquells, ai, l'acabarà, no l'acabarà. Passa que el dimoni alça així a la pedra, diu, vale, ja vaig a posar l'última pedra, la clau del pont. I en seguida senten cantar a un pollastre. Diu, ai, ara què fem? Aquell que sent el pollastre cantar, el dimoni se'n va anar corregent. I què era? Diu, si ho han mort a tots. I el rei va enviar als seus súbdits que anaven a un poble dels costats i que portaven 2 pollastres perquè cantara antes de que s'acabara el pont, però els pollastres estaven tan ofegats i tant d'això que no podien cantar. Però tenia una filla, que aquesta filla tenia una veu molt bonica. Entonces, què va fer? Va cantar quiquiriquic! I aquell que va sentir els pollastres se'n va anar i el rei es va quedar en les seus coses. Així que conte contar ja s'ha acabat. Sí, segur?